Quadern de matemàtiques de segon de primària. Contingut del primer, segon i tercer trimestre. Us presentem un recopilatori de diferents pàgines de tots els trimestrals de segon. Com a característica de tot el projecte Fem Pinya, volem assegurar la comprensió. D'aquesta manera, fem un interespaiat i interlineat una mica més esponjós i l'alumne pot fer millor comprensió. Els exercicis que es presenten són regulars, fàcils i evolutius. Reforcem la confiança i li presentem reptes graduals que es poden afrontar amb èxit. D'aquesta manera, l'alumne té confiança i favorim la participació a l'aula. Quan el material s'agafa per aula completa, es posa a disposició de l'aula una caixa de material i de contingut manipulatiu, ja siguin jocs, bitllets, abac, segons les necessitats de cada curs. Aquests quaderns trimestrals en paper treballen els continguts curriculars. Si es desitja complementar-ho, hi ha la possibilitat de la plataforma digital escolar, en què hi ha quadern de benvinguda, exercicis de reforç, exercicis competencials, avaluacions. A la plataforma, tots els exercicis estan en format PDF o en format digital interactiu. D'aquesta manera ens adaptem a les necessitats de cada alumne.